INECA són les inicials de l'Institut d'Estudis Humanístics Miquel Coll i Alentorn. Té forma jurídica de fundació i vol ser sobretot un institut de formació política, obert més enllà de les fronteres del partit, i de fet hi ha participat gent i participa que no té res a veure en allò que fa referència a militància amb Unió Democràtica de Catalunya. Es diu Coll i Alentorn perquè és el nom d'un dirigent important del partit, perquè a més tenia una obsessió especial pel tema de la formació, i per tant sempre ens feia una crida a la necessitat de formar-nos. En Coll i Alentorn que et deia: Duran, vostè s'ha de formar. Formeu-vos. Formeu-vos. Exacte, perquè ell tractava de vos. Formeu-vos. La gent d'Unió jo crec que s'hauria de destacar per això. I INECA, com a institució, com a fundació del partit, en el tema de formació hi voldria dedicar-hi una activitat preferent. El transmetre, el formar la gent amb valors democràtics, prioritàriament d'inspiració cristiana, de cara a la societat i a la realitat catalana i a la consciència nacional catalana.